A la cuina del bot, sorbet de síndria. El sorbet és un gelat que es caracteritza per no portar greix. Bàsicament, porta fruita i sucre. En aquesta recepta, fem un sorbet amb síndria, llimona i aigua de coco. Tallem la síndria a daus i la congelem. Un cop congelada, la triturem juntament amb el suc de mitja llimona i un quart de litre d'aigua de coco. Si us agrada més dolça, hi podeu afegir un raig de xarop de salsa. Anem triturant amb molt de compte per tal de no malmetre el robot. El sorbet el podem servir com a postre o com a entreteniment entre plat i plat per netejar el paladar. I si és a la nit, amb un raig de control està diví.